Doncs estem aquí a Sales Eans, amb Montse, la professora. Tenim una exposició, tenim un globo aquí, al fons, que hem estat dintre. Explica'm una miqueta, Montse. A veure, això forma part d'un projecte que és una iniciativa de l'Ajuntament de Mataró, que es diu Zona Intrusa, que fa 14 anys que ja funciona. Bueno, de fet, aquesta és la 14a vegada que funciona. I el que pretén és portar l'art contemporani a les escoles. Llavors és un projecte pedagògic que intenta unir això, l'art contemporani i pedagogia. Llavors, durant aquests 13 anys enrere ha funcionat d'una manera i aquest any, degut a la Covid, el que han fet és fer una formació als professors i intentar que aquests professors facin tot el projecte fins a arribar a fer entrar aquest element intrus, que aquest any és aquest globus aerostàtic reciclat, que ha entrat a l'escola i ha fet que es produís com una mica de qüestionament o terrabastall, que a cada escola passarà alguna cosa diferent. A la nostra escola el que hem intentat és relacionar-ho amb un procés que ja fa temps que funciona, que es diu Ecosales, i que té a veure una miqueta amb el reciclatge i la sostenibilitat. Reciclatge i sostenibilitat, o sigui, aerostàtic, reciclat, eh? Reciclat. Sí, reciclat. Sobretot reciclat. Sí, sí, sí. I els alumnes què diuen? Bueno, els alumnes estan molt sorpresos perquè només hi havia un grupet que sabia de què anava, perquè el dilluns anterior han estat aquestes obres fetes amb reciclat, amb productes reciclats, i llavors eren una miqueta els que estaven compinxats una miqueta amb nosaltres, però la resta d'alumnes no sabia res. I llavors avui ha passat això, hem intentat presentar-los aquesta exposició de deixalles que baixen per les nostres rieres. Que estem veient, o sigui, totes les deixalles. Tot això són deixalles que contaminen el nostre entorn més immediat, que a part del voltant de l'escola doncs són les rieres, que fan baixar les deixalles fins al mar, i per això tenim una sèrie de fotografies de les rieres amb deixalles. Montse, aquestes fotografies són les vostres? Sí, sí, les hem fet nosaltres. Perfecte. I llavors hem volgut relacionar-ho amb aquestes deixalles que s'han convertit en un element artístic per donar-los visibilitat. Llavors, sí, tota aquesta exposició la vam fer dilluns, que era el dia del reciclatge, i llavors avui acompanyen aquest element intrus que a dins s'hi ha fet els alumnes de quart d'ESO aquest matí, quan l'hem inflat, han fet una performance en què han fet com una mena de manifest en favor del reciclatge i de la netedat del nostre entorn. És que normalment, Montse, estem trobant tota mena de d'escombraries, no només a fora, sinó als carrers també de la ciutat, no? Sí. I clar, això és un problema. És un problema. Per la riera és un problema. Exacte. Per la mar és un problema. Sí, perquè a les rieres acumulen totes aquestes deixalles i per això aquestes fotografies són de la riera de Sant Simó i apareixen aquestes deixalles. Bosses, mascaretes, que per això també hi ha mascaretes, ampolles. Sí. Taps, sobretot taps. Sí, també. És divertit, no, el taps. El taps, aquests, van portar uns alumnes de tercer, van portar un pantaló, el van convertir en faldilla i llavors els taps han decorat la faldilla. Sí, sí. Ho van fer aquí, eh? Tenim fotografies. De fet, una mica és això, és donar visibilitat a totes aquestes deixalles al nostre entorn. Montse, donar visibilitat a fer pensar a les persones. Exacte. Una mica és el que volem que facin ells ara, que reflexionin una mica. De fet, són una mica simbolitzen les gotes d'aigua i després hi ha les tres R's, que són el reciclar, reduir i en reutilitzar, les tres R's del reciclatge. Tres R's, reciclatge, reduir i reciclar. I reciclar. I sobretot, bona iniciativa, enhorabona, i sobretot, farem un altre reportatge, que segur que farem una altra cosa més que aquesta, segur. Bueno, intentarem que això continuï. Clar que sí. Gràcies, de veritat. Gràcies.